El Club Esportiu Banyoles va signar aquest dimecres un acord d'afiliació amb la Unió Esportiva Sant Miquel, equip de la comarca del Pla de l'Estany que milita el grup 27 de Quarta Catalana. D'aquesta manera, el Club Banyolí amplia la seva xarxa d'equips vinculats, amb la qual cosa incrementa el ventall de possibilitats que pot oferir als seus jugadors juvenils quan acaben l'etapa formativa a l'entitat. I per nosaltres doncs, és important poder doncs, oferir diferents opcions perquè el jugador doncs, pugui triar, evidentment doncs, és lliure, però com a mínim des del club donar-los doncs, aquesta opció més fàcil, no? Perquè també doncs, l'afiliació el que ens aportarà és que un jugador doncs, que jugui amb el Maià o que jugui amb el Sant Miquel o que jugui amb el Cornellà Terri doncs, pot jugar amb fitxa federativa amb el Banyoles. No? Per tant, també és interessant doncs, que els jugadors que acabin doncs, es vagin formant a la categoria de amateur aquests diferents clubs i ens permetin a nosaltres doncs, poder tenir aquesta xarxa més extensiva. I com deien, doncs, Unió Esportiva Sant Miquel és un club doncs, històric de la comarca i la veritat que ens fa molta il·lusió doncs, fer aquest conveni. Evidentment també hi ha molt bona relació entre les directives i per tant doncs, ho exemplifiquem amb aquest conveni d'afiliació. L'acord el van subscriure a les instal·lacions de l'estadi Miquel Coromina i Morató el president del Club Esportiu Banyoles, Pau Teixidor, i la presidenta de la Unió Esportiva Sant Miquel, Isabel Casals, que va estar acompanyada d'altres representants del Club Vermell. Casals valorava molt positivament l'acord, ja que permetrà fer créixer l'entitat que presideix amb jugadors sorgits del futbol base del Banyoles. Doncs valorem molt positivament aquesta afiliació que se'ns va proposar per donar continuïtat als jugadors joves que surten del Banyoles, que tinguin l'oportunitat de venir en un club com el nostre, ja que és una opció que tenen en les diferents afiliacions que té el Banyoles i poden escollir ells on volen anar i nosaltres els rebríem amb les mans obertes per seguir fent créixer el Sant Miquel i rebre'ls en un equip com el nostre. L'acord d'afiliació entre el Banyoles i el Sant Miquel serà vigent els propers anys i s'afegeix als que ja té el Club Banyolí amb l'agrupació esportiva Cornellà de Tercera Catalana des del 2020 i amb el Club Esportiu Maià de Quarta Catalana signat fa només unes setmanes. El Club Banyolí no té ara mateix sobre la taula cap més possible acord d'afiliació perquè veu ben coberta la xarxa de filials, però tampoc tanca la porta a cap altra possibilitat.